A les portes de l'estiu, la flexibilització de les restriccions d'aigua permet als pagesos afrontar la temporada amb més tranquil·litat. En política, el conseller d'Empresa, Roger Torrent, ha visitat Manresa per reunir-se amb els empresaris bagencs i debatre sobre ocupació. I en esports, aquest cap de setmana, la capital del Bages acollirà la primera jornada de la Lliga Catalana de Skateboard 2024. És dimecres 8 de maig i comencem l'informatiu central. Bon vespre. Ahir els explicàvem que el govern català ha aixecat la fase d'emergència per sequera en l'àmbit del Llobregat arran de la recuperació de les reserves d'aigua a causa de les pluges de les últimes setmanes. Doncs bé, segons l'Agència Catalana de l'Aigua, els embassaments ja superen el 25% de la seva capacitat i això permet als pagesos afrontar la campanya d'estiu amb més tranquil·litat. Els pantans de Sau Susqueda, la Baells, Sant Pons i la Llosa del Cavall superen ja la quarta part del seu volum màxim per primera vegada des de l'última setmana d'agost de l'any passat, fa més de 8 mesos. Al seu torn, el conjunt de les conques internes també continua a l'alça, com ho ha fet de manera ininterrompuda en els darrers 10 dies. Amb l'augment de reserves progressiu, el govern va anunciar aquest dimarts la fi de l'emergència als 202 municipis del Ter Llobregat, que passaran a fase d'excepcionalitat. La comarca del Bages, doncs, surt de la fase d'emergència, però encara no està en situació de normalitat. Des del Consell Comarcal valorem positivament que el govern hagi sabut adaptar-se a aquesta excepcionalitat, de passar d'emergència a excepcionalitat, per una mica arrel d'aquestes pluges que hi han hagut, aquesta recuperació dels embassaments, de poder donar resposta sobretot al regadiu i al consum i també al poder passar aquest estiu al nostre territori. Des del Consell Comarcal del Bages, però, alerten que la situació de sequera segueix. És per això que, tot i que els consums d'aigua a la comarca han disminuït, cal seguir en la mateixa línia. Pel que fa als pagesos, remarquen que la situació continua sent greu, però expliquen que les pluges dels darrers dies els permetran afrontar la campanya i continuar amb els conreus. Estem igual com estàvem l'estiu passat. Podem una mica més d'aigua al pantà, però en principi estem igual. Però el que s'ha revertit és una mica és la tendència. De moment portem un març i primers d'abril que va ploure, ha plogut ara primers de maig, i esperem que vagi plovent. Feia 4 anys que no plovia. Ara és greu, molt greu encara, però no és el crític que era doncs, fa un mes. Fa un mes ens estàvem plantejant doncs, no plantar o plantar molt poc perquè no tenim assegurada l'aigua. Des del sector agrícola expliquen que a través dels sistemes moderns dels quals disposen estalvien tota l'aigua que poden i lamenten que es puguin omplir piscines per a turistes. En política, aquest matí el conseller d'Empresa de la Generalitat de Catalunya, Roger Torrent, ha visitat Manresa en el marc d'una reunió amb empresaris bagencs per debatre sobre polítiques d'ocupació i reindustrialització. L'esdeveniment també ha comptat amb la presència dels representants polítics republicans a la zona. El conseller d'Empresa, Treball i Ocupació de la Generalitat de Catalunya, Roger Torrent, ha participat aquest matí al Teatre Cursal en una trobada amb empresaris de la comarca del Bages, on s'ha parlat d'ocupació, de reindustrialització de la comarca i també de propostes de futur. El conseller d'Empresa ha explicat davant dels empresaris bagencs que el govern ha invertit 17 milions d'euros en polítiques d'ocupació al Bages. També ha destacat que els ajuts industrials de la Conselleria d'Empresa, Treball i Ocupació han passat de 700.000 euros el 2021 a 3 milions i mig en ajuts directes actualment. L'objectiu és escoltar, fonamentalment, que és el que ens hem dedicat durant tot aquest període, escoltar el teixit empresarial del país, en concret aquí el teixit empresarial del Bages, no només del Bages, hi havia representants d'altres comarques, però fonamentalment el teixit empresarial d'aquesta comarca, una de les comarques més industrialitzades del país i, per tant, un baròmetre clar de què és el que volem pel conjunt de Catalunya, que volem reindustrialitzar Catalunya, volem que la indústria tingui més pes, una indústria moderna, una indústria digital, una indústria sostenible, una indústria
indústria en definitiva del segle XXI, i això és el que ens hem dedicat durant tota aquesta legislatura. En aquest acte també ha participat el candidat d'Esquerra al Bages a les eleccions al Parlament de Catalunya, Ferran Estruc, l'alcalde de Manresa, Marc Eloi, i també la directora dels serveis territorials del Departament d'Empresa i Treball, Teresa Clotet. El líder de Vox, Santiago Abascal, i el cap de llista del partit, Ignacio Garriga, han visitat avui Manresa, acompanyats de la regidora de la formació a l'Ajuntament de Manresa, Imma Servill, en una carpa davant de Crisrei. Prop d'un centenar de persones s'hi han aplegat curiosos davant del desplegament de mitjans i presència policial. L'acte ha transcorregut amb total normalitat. Un grup de joves han cridat proclames antifeixistes que han estat silenciades pels crits en favor a Vox. Abascal ha criticat les polítiques de l'actual govern català, l'independentisme i els ideals progressistes. I David Bombay, l'últim president del PDeCAT, s'integra en un lloc simbòlic de la llista del PNB a les eleccions europees. Ocuparà el número 55 de la candidatura. La incorporació s'ha tancat després que un seguit d'actors polítics i dirigents de l'antiga CiU hagin posat en marxa la plataforma Treballem per Catalunya, que fa costat al projecte dels nacionalistes bascos sota el nom de Coalició per una Europa Solidària. I continuem amb més notícies. Berga acollirà dissabte una nova edició del Mercat de les Cooperatives Escolars. Totes les escoles de primària de la ciutat participaran de la trobada reservada a alumnes de P5. El projecte pretén promoure valors cooperatius i l'aprenentatge a partir d'un projecte com la creació d'una cooperativa i la fabricació i venda de productes amb material reciclat. 12 cooperatives escolars de les escoles de Berga, Vilada, Borredà, Casserres, Sant Marc de Gironella i Sant Martí de Porreig participaran dissabte al Mercat de les Cooperatives Escolars a la plaça Viladomat de Berga, organitzat per l'Ajuntament. En total, 260 alumnes de P5 han participat enguany al mercat, moment culminant del projecte de les cooperatives escolars. A través de la creació d'una empresa cooperativa, els alumnes aprenen i practiquen tot el curs diferents matèries. A més, la iniciativa permet als infants adquirir competències en valors com el treball en equip, la corresponsabilitat i el raonament col·lectiu en la presa de decisions. El que promou són els valors del treball en equip, de l'esforç, i també ajuda que cada infant entengui i comprengui que el seu coneixement en allò que destaqui és imprescindible per tirar endavant amb aquella cooperativa. No totes les persones són bones en les mateixes, no tenim les mateixes habilitats, i en una cooperativa s'acaba descobrint que tothom té una part que suma amb la resta, i tot això acaba fent que sigui un programa exitós, que l'hagin gaudit, que n'hagin après, perquè han hagut de prendre decisions, s'han hagut d'enfadar o han hagut de solucionar, i han hagut de treballar de valent perquè el resultat sigui bo. No? És un programa fantàstic, perquè el que és més important és el camí i no pas tant el resultat. No? El resultat és un reflex del camí i l'aprenentatge que han fet. Enguany seran presents al Mercat de les Cooperatives totes les classes de P5, és a dir, de cinquè de primària, de totes les escoles de Berga. A les dues últimes edicions, alguns centres van optar per altres projectes educatius i ara han tornat a les cooperatives. I en cultura, Manresa se suma un any més a la commemoració del Dia Internacional dels Museus, que se celebra el pròxim dissabte 18 de maig. Enguany, la celebració coincideix amb la Nit dels Museus i s'han programat activitats al llarg de tota la jornada als diferents museus de la ciutat, que també faran portes obertes. En aquesta edició, el lema de les jornades és Museus per l'Educació i la Investigació, una proposta del Comitè Internacional dels Museus amb l'objectiu de posar en relleu el paper fonamental de les institucions culturals a l'hora de proporcionar una experiència educativa integral. Un dels epicentres de la jornada a la ciutat, el dissabte 18 de maig, serà el Museu del Barroc de Manresa. Al seu claustre s'hi instal·larà una food truck on els qui vulguin passar unes hores hi podran fer el vermut, dinar, sopar o prendre una copa. Al mateix museu s'hi portarà a terme l'activitat familiar Rebel·lió al Museu, resol el misteri dels animals perduts. A la tarda es podrà fer una visita guiada al museu i també es podrà fer un te amb Raül Garriga Sait i Maria Garganté amb la moderació de Francesc Vilà, director del museu. Ja al vespre, de les 8 a 2:15 de 10, al mateix claustre, es podrà gaudir del quartet Brossa.
El mateix dissabte també hi haurà activitats al Museu de l'Aigua i el Tèxtil de Manresa amb la xerrada concert El so de la paraula, Papa Seid canta. Una de les propostes més interessants que també presentem aquest any i que en aquest cas és una novetat, les altres ja les veníem fent anteriorment, és la xerrada concert El so de la paraula, Papa Seid canta, en motiu del centenari i de l'any de Joan Salvat Papa Seid, de la seva mort. En Pere Costa i en Jordi Sàbat, que són cantants i guitarristes, ens portaran una sèrie de músiques amb una xerrada concert que a través de la lletra d'aquest escriptor i de diferents músics ens traslladaran a l'obra d'aquest poeta. La celebració del Dia Internacional dels Museus a Manresa, però, començarà el divendres 17 de maig a les 8 del vespre amb la presentació de la talla del Crist romànic de la Seu de Manresa amb la seva nova ubicació al costat del portal de Sant Antoni. També es faran diversos itineraris per la ciutat. A banda de totes aquestes activitats, hi haurà altres propostes, com són les jornades de portes obertes a tots els equipaments museístics de Manresa. El Museu de l'Aigua i el Tèxtil obrirà les seves portes el dissabte de 10 a 2 i es podrà visitar l'exposició Les matemàtiques i la vida. La Santa Espina és una de les rondalles en 3 actes i 6 quadres amb text d'Àngel Guimerà i música d'Enric Morera, estrenada al Teatre Principal de Barcelona el 19 de gener de 1907. La Comissió Guimerà a Casa Nostra, creada amb motiu de la commemoració del centenari de la mort d'Àngel Guimerà, ha mobilitzat el món del teatre amateur vegenc per portar l'obra a l'escenari del Teatre Conservatori de Manresa aquest 14 de setembre. Aquest dimarts es va fer la primera lectura amb actors i actrius sota la direcció de Sílvia Sanfeliu. Un centenar de persones es van reunir i van seguir el guió d'aquest text que fa referència a la relíquia d'una espina a la corona de Crist. L'argument combina elements del drama rural, la rondalla cavalleresca de l'edat mitjana i la fantasia màgica modernista. La història del vaquer Garidó, que està enamorat de la pubilla Maria, les bruixes i els bruixots, i la història del príncep Arnold i la sirena Rosa Vera. La sardana del tercer acte és una de les sardanes més conegudes i populars que va estar prohibida després de la Guerra Civil. Es tracta de la Santa Espina. I el Teatre de l'Aurora d'Igualada estrena Més que un club, una obra que repassa la història de Catalunya a través del Barça. La direcció va a càrrec del manresat David Pintó i pretén ser una obra que agradi fins i tot aquells que no són massa fans del futbol. Un muntatge que fa renéixer tres dels personatges més simbòlics de la trajectòria del Barça, Joan Gamper, Josep Sunyol i Rossend Calvet, i fa un repàs de la història del club des de la seva fundació l'any 1899 fins al 1987 en plena transició espanyola. Això és un solo i aleshores fem cinc personatges, fem homenatge a cinc personatges que són els presidents Sunyol, que és l'altre president afusellat, o sigui, és el president que el van assassinar els franquistes a l'inici de la Guerra Civil. També en Gamper, que és el que va fundar el club i va ser president durant cinc vegades i que, a més, va acabar com va acabar, fatal. I després també el president Casals, que és el president desconegut. I fem homenatge a en Samitier, que és aquest primer crac del futbol, que va ser realment una institució en el Barça, no només com a jugador als anys 20, però després també el que va fer possible l'equip de les 5 copes i que, a més, això va ser el primer crac i entrenador del Barça. I després, a un igualadí, en Rossend Calvet i Mata, que també el vam trobar, de fet, ens va aparèixer en la novel·la d'Enric Calpeni i això ens va fer obrir els ulls de dir, home, tenim un igualadí que va ser secretari general del Barça i que ho va donar tot i va salvar el club. El muntatge s'inspira principalment en la novel·la En guerra del periodista Enric Calpena, que relata el daltabaix del Barça durant la Guerra Civil. Al llarg de l'espectacle es reflexiona sobre com es va crear el club, com es va refundar, sobre el seu catalanisme simbòlic, reivindicatiu i militant, la repressió que va patir durant la dictadura de Primo de Rivera, el segrest durant la postguerra i l'intervencionisme forçat. Més que un club, el feixisme contra el Barça és un espectacle de memòria històrica que transporta el públic 125 anys enrere. Les persones que han format part de la història del Barça al final han definit la història de Catalunya. El Barça va esdevenir com una mena de reducle, com una mica com el llogarret gal de l'Astèrix. La gent allà, durant l'època del Primo de Rivera, trobava l'espai per desfogar-se i per cridar en català, perquè la llotja és una mena d'espai de llibertat. Llavors, clar, totes aquestes coincidències
fan molt idoni l'espectacle i ens ajuden molt a explicar com una realitat d'aquesta història del nostre país. Aquest és el quart espectacle relacionat amb la memòria històrica que Joan Valentí, conegut artísticament com a Nan, i David Pintó produeixen plegats. El repte, asseguren, ha estat fer un espectacle per a la gent a qui no li agrada el futbol. El Joan m'ho va proposar i jo em vaig esparverar perquè no sóc gens aficionat al futbol. Aleshores, el repte de l'espectacle és fer una cosa que agradi a la gent que no li agrada el futbol. I ens ha passat, vam fer una preestrena a Cabra del Camp i la millor floreta que ens van dir va ser: ostres, jo venia una mica amb el nas arrufat pensant això del futbol, no sé si m'agradarà, i m'ha encantat, tinc ganes de saber més coses sobre el Hans Gamper, tota la trup de personatges que fem. L'espectacle és un solo protagonitzat per Joan Valentí. Aquest és el quart espectacle que fan conjuntament el duet David Pintó i Joan Valentí després de la primera Molotov i Mort a les cunetes. Valentí ha explicat que a finals de maig rebran un dels premis Dignitat per la seva trajectòria produint espectacles relacionats amb la memòria històrica. L'espectacle es podrà veure durant tot el cap de setmana al Teatre Aurora d'Igualada. I parlem ara d'esports. Aquest cap de setmana la capital del Bages acollirà la primera jornada de la Lliga Catalana de l'Skateboard 2024. Aquest esdeveniment esportiu s'emmarca en els actes de Manresa Ciutat Europea de l'Esport d'enguany. A més de la competició, també es duran a terme activitats com actuacions musicals o un mercat d'artistes locals. Dissabte vinent, Manresa serà la capital catalana de l'skate, amb la participació dels millors skaters de Catalunya en la primera jornada de la Lliga Catalana de Skateboard 2024. La competició engegarà a les 10 del matí amb la categoria júnior i a la tarda serà el torn de la categoria absoluta, on tindran cabuda júniors i sèniors. L'activitat, emmarcada en els actes de Manresa Ciutat Europea de l'Esport 2024, es celebrarà a la pista d'esquate del Congost i el fet que es disputi a la capital del Bages posa en valor la tasca que està fent l'Estalou Academy, l'escola d'esquate que es va crear a Manresa després de la construcció de les pistes. L'activitat de dissabte està avalada per la Federació Catalana de Patinatge i per l'Ajuntament de Manresa. Per completar la competició esportiva i dinamitzar de forma festiva la jornada, l'entorn de la pista d'skate serà escenari de diverses activitats extres, com un mercat d'artistes locals i actuacions musicals, entre altres propostes. L'associació Stalou, que promou l'skate a Manresa, fa una crida a la ciutadania per a que s'acosti al Congost a gaudir d'aquest esport de cultura urbana i ressalta el fet que les noves generacions estan trencant la bretxa de gènere que tradicionalment situava l'skate com a esport masculinitzat. Actualment, hi ha una distribució heterogènia molt pròxima al 50% en les classes extraescolars que s'imparteixen de dilluns a dijous a l'Skate Park de Manresa per a totes les edats i nivells. I el Baxi Manresa juga l'últim partit de la Lliga regular al Congost. Ho fa davant el Bilbao. Els manresans necessiten la victòria per acostar-se encara més a poder disputar el play-off pel títol. Pedro Martínez té tots els jugadors a disposició. Abans del partit hi haurà recollida d'aliments a l'entrada. Carles Joder ens ho explica des del Congost. A les 8 del vespre d'aquest dijous jugaran el Baxi Manresa davant del Bilbao Basket, en el que serà l'últim partit de la temporada regular al pavelló del Congost. Pedro Martínez reconeixia que com a últim partit de la temporada regular és un partit especial. Pot ser el darrer partit de la temporada, no? Això és el que diu el sistema de competició. No sabem si ens classificarem pel play-off i no ho sabrem. Tant si guanyem com si perdem no ho sabrem, no? Per tant, sí que pot ser un partit especial. Nosaltres tenim la il·lusió de que no sigui el darrer, però ho podria ser, diguem, no? El Baxi Manresa tindrà tots els seus jugadors a disposició per poder jugar davant del Bilbao. Pressió o no pressió davant del play-off? Pedro Martínez ho explicava així. Portar tot a que no ens hem preparat suficient o que ens ha pogut la pressió, és molt difícil això, perquè a més hi haurà jugadors que ho estan molt bé, que ho porten molt bé, el tema aquest de la competició, i altres que ho porten pitjor, no podem generalitzar. Abans del partit hi haurà recollida d'aliments. Es demana a tots els aficionats que vulguin venir al Congost que portin un litre de llet o bé algun altre aliment per poder fer una recollida per al banc d'aliments en un partit on es preveu un ple al Congost.
I un cop repassada l'actualitat, és moment de l'apunt avui sobre el correcull, que consisteix a córrer i recollir les deixalles que es troben pel camí. Es farà el 12 de maig a Sant Joan de Vilatorrada en el marc de la jornada Let's Clean Up Europe. Una cursa solidària amb la natura per l'entorn de la muntanya del Coll Baix. Pilar Gonyi en parla amb el regidor Toni Dorado. En l'apunt d'avui anem a parlar del correcull i ens ho explicarà el regidor de l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada, Toni Dorado. Benvingut, Toni, què tal? Hola. Com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Escolta'm, quina idea més original i diferent, no?, la que fareu aquest diumenge, que és aquesta, no sé si dir-ne cursa o cursa solidària, com vosaltres li voleu dir, que sortirà aquest diumenge de Mas Llobet. Com sorgeix aquesta idea? Doncs bé, nosaltres la definim com la cursa solidària amb la natura, i és una idea que sorgeix del fet de que cada any celebrem el Let's Clean Up Europe, que és com aquest dia per conscienciar la ciutadania de tenir cura del nostre entorn natural, i normalment el que fèiem sempre, ens organitzàvem per tard d'anar amb un grup de gent a recollir residus que trobem en l'entorn. Vam pensar que aquest any seria molt interessant, a partir d'una iniciativa que surt de dos grups d'entitats del nostre municipi, de Sant Joan de Vilatorrada, de voluntàries mediambientals i del grup esportista BEC, en col·laboració amb l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada. Hem anat construint aquesta idea de combinar el que seria una cursa o una activitat esportiva amb el fet de retirar els residus i tenir respecte pel nostre entorn natural. I podem dir, doncs, que és una cursa solidària que la pot fer qui vulgui, tant gent gran com gent petita, però són molts quilòmetres. Doncs està pensat perquè puguin ser tant el perfil d'esportista que vol venir a competir en una cursa, perquè tenim dos itineraris, diríem, dos circuits. Un circuit llarg de 12 quilòmetres que arriba fins al cim de Coll Baix, i després tenim un altre recorregut més curt, de 6 quilòmetres, que està pensat, doncs, per la gent que el vulgui fer també corrent, però també caminant o amb la família. Per tant, els que van corrent, aquests no s'aturaran a recollir residus, no? Aquesta és la gràcia, o sigui, que no és una cursa en la que només importa arribar al primer, sinó que mentre estan corrent també hi ha l'exercici de recollir allò que troben pel camí, que malauradament en tenim molts de residus al nostre entorn natural. I és una manera, doncs, de prendre consciència i de fer una mica de cura d'aquest entorn. I aleshores s'han d'inscriure prèviament o poden esperar el mateix dia i presentar-se a Mas Llobet? Està pensat perquè la gent que estigui interessada es pugui inscriure prèviament. Nosaltres ho recomanem perquè d'aquesta manera ajuda molt a la logística, i aquella gent que ho decideixi a l'últim moment, doncs aquell dia, el 12 de maig, que és un dia especial també, doncs al matí poden venir directament al punt de sortida, que serà el Mas Llobet, al costat del cementiri de Sant Joan, i a partir d'allà comença la cursa o la caminada, segons la modalitat que cadascú vulgui fer. I aleshores explica'ns una miqueta en quin entorn es trobaran aquestes persones. Hi ha camí ben bé pròpiament dit, o sigui que és natura, però amb un camí ja. Sí, de fet estarà ben senyalitzat el circuit, els dos circuits estaran ben senyalitzats, com si fos una cursa comuna, sí, sí. I en aquest sentit la gent seguirà un itinerari que ja s'ha triat pensant també, doncs, perquè sabem que hi ha un cert impacte justament per la problemàtica dels residus que s'abandonen a l'entorn natural, i d'aquesta manera, doncs, volem aprofitar, doncs, això per fer una activitat de lleure, però a la vegada que també serveixi, doncs, per conscienciar i sensibilitzar la gent de la problemàtica que tenim. I teniu ja molta gent inscrita? Doncs la veritat és que s'estan apuntant gent. Tenim molta més gent que no quan fèiem l'altra modalitat clàssica de quedar un dia per recollir tots plegats escombraries al nostre entorn, sinó que aquesta modalitat, la veritat és que està creant molt l'atenció, estem tenint molts inscrits i cada dia, doncs, ens estan arribant més i més i més. Per tant, no sabem fins a quants arribarem, però bueno, nosaltres comptem que vora un centenar segurament en tindrem. Molt bé. I es farà fàcil el temps que faci, o no? Es farà, sí, estem acostumats últimament que moltes de les coses que organitzem venen acompanyades de pluja, que també la necessitem moltíssim, però en aquest cas les previsions són que per aquest diumenge no tindrem pluges i en principi l'activitat es farà, sí. Doncs ara quedarem pendents de saber el diumenge quina quantitat de residus heu acumulat, perquè això és el més important, no?, de saber si la gent
és o no és cívica, que sabem que majoritàriament no ho és, però també que és una bona manera de que tinguem els nostres boscos i els nostres camins nets. Una gran iniciativa, felicitats als que heu tingut la idea, aquest correcull que es farà aquest diumenge, 9:15 la convocatòria, 9:45 la sortida des de Mas Llobet amb arribada a Collbaix. No, serà circular i tornarem circular. A arribar al mateix punt. És important, sí, també... El punt alt és Collbaix. Sí, el punt alt del recorregut més llarg és arribar fins al cim, però és un recorregut circular i tornarem a arribar... L'arribada serà també al Mas Llobet. Comentar que totes aquelles persones que participin, és a dir, que les inscripcions són totalment gratuïtes, però, a més, tothom que hi participi tindrà obsequi i després, al final de la sessió, a banda de repartir els premis, tenim tres categories, el més ràpid, el que recull més escombraries i el més hem dit el més correcull, que és el que té millor actitud en aquesta activitat, repartirem pels dos recorreguts premis i també sortejarem moltes coses perquè els comerços del nostre municipi també siguin involucrats. Això és important, que la gent s'hi aboqui quan realment es veu que una activitat és solidària, en aquest cas aquest correcull. Toni, moltíssimes gràcies i enhorabona per la iniciativa. Gràcies. Una idea interessant de la que avui n'hem volgut parlar en aquest apunt. Moltes gràcies, Pilar. Ara us deixem amb la previsió del temps. Nosaltres tornem demà puntuals a les 8 amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que vagi molt bé.